Pinzellades de sevillanes, flamenc i jazz componien la mescla que va oferir al Centre Cultural la nit de dissabte. Va ser el reconegut Carles Benavent en quartet, l'artista encarregat de musicar la nit. La proposta intimista de l'artista, acompanyat per músics de gran talent, com Roger Blàvia, Jordi Bonell i Ravit Goldsmith, sorprenia els espectadors que portaven el ritme amb dits i peus. El repertori de creació pròpia va ser una molt bona carta de presentació pel primer disc del nou projecte de l'artista. Una mescla de ritmes similars en emocions que, sorprenentment, no va acabar d'omplir la sala del Centre Cultural.